es voldran dedicar a les persones d'alguna forma, a l'ocasió? Una, no, eh? No, no. ¿Cuál es igual de tamaño que ese día? No, pero la es aquí. Es que tú remueve, remueve, pero que no salga. Hombre, el jardín más para que quede bonito. Vale, tío, yo estoy planeando que hoy sueño. Sí. Sí, también es que Jesús me ha dicho que echemos agua. Fiques juntes. Bueno, ha sigut bonic, no?, per així dir-ho, que t'expliquin com han arribat aquí i la seva situació, un que et diu que parla anglès i francès, i bueno, és molt divertit i sí, és molt íntim, però molt gratificant de conèixer-los. Jo crec que és fer una cosa totalment diferent, no només quedar amb els amics o fer les típiques coses que fan els adolescents. I no sé, a mi personalment m'ha agradat tot això, que no tinc tant... Normalment tinc més vincle amb els nens petits, però ha estat una bona experiència i jo, la veritat és que em porto un somriure a la cara, la veritat. La pasé una mañana bellísima con unas chicas preciosas, lindas, y les conté mi historia. Me miré como mi historia fue muy bonita. Es bueno contar las cosas buenas para que los demás también sepan que también hay lo bueno, hay de todo.